A la CEDE aquests dies estem parlant amb membres del seu grup d'assessors, amb membres de la Junta, per copsar l'estat de la situació de molts àmbits diversos. Avui ens acompanya en Lluís Saladic, que com dèiem és membre de la Junta de CEDE i és expert amb més de 40 anys de trajectòria al sector de les assegurances. Molt bona tarda, Lluís, com esteu? Hola, bona tarda. Estem bé, estem bé. I com esteu després d'aquests mesos ja gairebé de confinament en el vostre sector, en el sector de les assegurances, no? I les vostres empreses en particular. Com heu viscut la feina a distància, què s'ha pogut fer i el que no? Doncs mira, nosaltres des del primer dia vam ser declarats activitat essencial. Per tant, des del primer dia hem estat treballant per donar informació, seguir amb la nostra rutina diària. Nosaltres, clar, vam canviar de so. Tenia 200 persones físicament en un despatx, doncs es va tenir que fer un canvi, nou per molts de nosaltres, i realment tot el que és l'àrea d'informàtica del despatx, en un dia i mig, doncs, entre la compra i la configuració dels portàtils, doncs, al migdia del dimarts, dia 26, em sembla que era, doncs estàvem ja tots treballant des de casa. I en 3 dies més, tot el que era l'àrea tècnica, van editar més de 30 guies informatives per poder donar informació del que estava passant, de com actuarien les assegurances a cas que hi hagués sobretot algun tipus de sinistre. Jo des d'aquí realment ha sigut un temps rècord en fer tot això. S'ha informat a molts col·lectius, entre ells a la FEDE, a la patronal de neteja, a altres col·lectius que tenim assegurats al despatx i a molts particulars. I jo des d'aquí, agrair sincerament l'esforç i la dedicació que han fet tant l'àrea informàtica com l'àrea de tècnica del despatx. I després, esclar, desmentir moltíssim tot el que eren les notícies falses que van aparèixer, sobretot els primers dies. Ara en parlarem. Sí. Et volia, a títol anecdòtic, no hi ha ningú que hagis assegurat mai una pandèmia mundial, no? Jo crec que viu no n'hi ha cap que es dediqui a les assegurances avui en dia. No és una cosa que passi. Exacte. Parlem, però, de com precisament el sector ha respost davant d'algunes fake news, algunes situacions que eren complexes. També parlaves dels ICOs, no? Perquè allò que vas a demanar una ajuda, resulta que és una ajuda que has de tornar, però a sobre t'hi volen encolomar una assegurança. Com ha anat tot això? Perquè ha estat també una mica caòtic, no? A veure, en quant a les fake news, doncs, ha sigut un treball constant de desmentir absolutament notícies que sortien als mitjans, a les xarxes. Doncs bé, quan es va declarar l'estat d'alarma, que si conduïes un cotxe i tenies una activitat que no era essencial, un accident, si quedava cobert o no, la col·lisió, etc. Tot això és mentida, igual que degut, desgraciadament, al tap que va haver-hi en les funeràries, doncs preguntar si realment aquella persona, aquell mort pel Covid, seria enterrat a Barcelona o el podrien portar a qualsevol cementiri de la resta d'Espanya. Tot això són notícies que s'han desmentit clarament. I amb el tema dels ICOs, doncs, a veure, vincular una assegurança amb un crèdit, doncs això no és nou. La banca comercial, alguna banca comercial, corregeixo, doncs realment ja fa molts anys que estan vinculant aquest tipus d'assegurances del propi edifici, del que es compra, amb una assegurança de vida, una assegurança d'estalvi, etc. La banca és la nostra competència, però entenc que la mediació és millor. I jo, aquí, Albert, sí que distingiria 2 temes. Un preestat d'alarma, o sigui, anys anteriors a la declaració d'alarma, en el que hi havia una directiva europea, de la Unió Europea, que era la 2014/17, del 4 de febrer, en el que recollia una sèrie de canvis
que els estats membres tenien que fer-se a la llei hipotecària, que no es diu ben bé així, si em permets llegeixo, són els contractes de crèdit celebrats amb els consumidors per a béns immobles d'ús residencial. Bé, ho una mica i li diem llei hipotecària, que em deixes? Bé, aquí es tenien que fer molts canvis i nosaltres, com a sector, tant el Consell General de Col·legis Professionals com els col·legis de mediadors d'assegurances, es va fer una gran pressió perquè el govern, en aplicació d'aquesta directiva, doncs suprimís que el consumidor tingués l'obligació de contractar l'assegurança amb la mateixa entitat bancària. Es van aconseguir coses, però aquesta no. Aquí jo crec que poderoso caballeros don dinero, la banca té molt poder i va ser una de les coses que no es va poder suprimir. Per tant, estem seguint lluitant contra la banca per aquest tema. Ja. Per tant, ara, a l'hora de demanar un ICO, si no t'hi fixaves bé, podia ser que et cobressin la contractació d'una assegurança X. Això s'ha pogut retornar perquè primer es va fer, però després van dir, la banca, a l'hora de rebre crítiques, van dir no, que ens hem equivocat. De seguida van sortir a dir que això havia estat un dels caixers. Ha passat més? Vull dir, què ha passat amb això? S'ha resolt? Sí, ha passat. És a dir, primer sí que és cert que van haver les notícies que hi havia una sèrie d'assegurances vinculades, després van dir que no, però resulta que sí. Vull dir, moltes persones que els han concedit un crèdit ICO, sobretot a pimes petites i particulars o autònoms, se'ls estan cobrant assegurances vinculades per la concessió del crèdit. A part que els crèdits ICO s'estaven donant d'una manera i amb un interès de l'1,5%. Vaja, conec casos del 3, 4 i 4,25%. Jo crec que aquí la banca comercial, alguna banca comercial, torno a rectificar, ha actuat amb manca de resiliència absolut contra els consumidors. Parlant del vostre sector, no de la banca, sinó de les empreses que us dediqueu exclusivament a assegurances, dèieu que sou, evidentment, un dels sectors essencials al llarg de la crisi, perquè les assegurances segueixen i hi ha gent que les havia de cobrar, altres que les havien de contractar. No sé a partir d'ara si la situació post-Covid-19 canviarà alguna cosa. És a dir, el sector de les assegurances haurà de ser resilient en pensar noves coses per assegurar al món de les empreses, al món de les persones, o tornarem a la mateixa situació d'abans. Hi haurà més consciència de la gent que cal tenir les espatlles cobertes, algunes situacions que s'hagin donat. Com ho veus? Mira, a veure, les mesures que s'han pres són mesures temporals, precisament per ajudar a totes aquelles autònoms o empreses que han tingut que aturar la seva activitat o que la seva activitat s'ha vist molt marmada. Anem a parar el cop, de moment. Després ja veurem. Però jo crec que quan torni més o menys tot a la seva normalitat, doncs tornarem com abans. Sí que és veritat que ara jo recomanaria no anul·lar cap assegurança. Jo crec que seria el pitjor moment per fer-ho. Però sí que és veritat que hi ha hagut aplaçaments de pagaments per part de les entitats asseguradores, fraccionament de pagaments, és a dir, el rebut anual que es pugui fer trimestral, i que pugui facilitar l'abonament d'aquest rebut. Els rebuts s'han d'abonar. És a dir, entre altres coses, si volem tenir cobertura d'alguna cosa. No es pot condonar res, una assegurança és la que és. Exacte. Vull dir, és un contracte, és una prima, sí, es pot fraccionar, es pot aplaçar una mica, uns mesos el pagament, però evidentment el sector no està per regalar primes. No ho ha fet mai, no crec que ho faci ara. Sí que és veritat, per exemple, es va fer un pool de companyies, amb tot això de les morts i dels ingressos del personal sanitari en hospitals, al primer front, companyies s'han unit per crear un fons solidari que, si no recordo malament, era de 37 milions d'euros
i que ho han fet amb efecte retroactiu, és a dir, des del dia 14 de març fins 6 mesos després, que serà fins a setembre, en el que s'assegurava, en cas de mort, a 30.000 euros per persona vinculada a la sanitat i 100 euros al dia en cas d'hospitalització. Bé, això, el que sobri, si és que sobra alguna cosa, que suposem que sí, doncs cada companyia recollirà un altre cop la part que li toqui del que havia posat. I després també ha estat un tema important que és, per exemple, la supressió del que és la mort per pandèmia en els contractes d'assegurances. Generalment, totes les companyies ja ho tenien inclòs, però hi havia algunes en què la pandèmia era una causa d'exclusió en cas de mort. Ferrer Ojeda ha parlat amb totes elles i realment es va poder aconseguir que aquestes que feien l'exclusió ho haguessin inclòs. Per tant, jo crec que el sector ha actuat amb molta rapidesa i mirant sobretot el consumidor. Parlaves doncs d'algunes cooperatives o de formes de mutualisme que s'han anat potser aplicant aquests dies, o gent que comença a pensar també que tenen l'assegurança bancària o tenen assegurances molt disperses, però a l'hora de fer una assegurança pròpia, exclusiva per una empresa, per una corporació, per un lloc molt concret, i que potser és l'hora de començar a pensar també en aquesta seguretat, en aquesta seguretat del treballador, de l'empresa, i potser hi haurà un interès per començar a pensar de quina forma, a més d'estar subscrit a no sé quantes asseguradores, en fem una que realment sigui pròpia del nostre àmbit, de la nostra empresa, del nostre sector. Sí, a veure, jo crec que quan... A veure, assegurances n'hi ha moltes i no és que siguin molt diferents entre elles, però jo crec que per vendre una assegurança es té que conèixer el producte i aquest producte s'ha d'estudiar i s'ha d'oferir a les persones que realment necessitin aquestes cobertures. Jo crec que el sector està actuant bé. Una altra cosa és la persona que vol col·locar assegurances, que això desgraciadament encara passa. I després, en cas de sinistre, doncs ens trobem amb les dificultats que ens podem trobar. Gràcies, Lluís Salaric, per explicar-nos com està aquest sector, el sector de les assegurances al nostre país, i esperem retrobar-nos ben aviat perquè des de la CEDE seguim assessorant a la gent, sobretot aquelles empreses pimes que tenen necessitat de o potser contractar-ne de noves o reordenar tot allò que tenen i ben bé no saben el que estan assegurats i el que no, que a vegades passa també a les millors famílies. Gràcies, Lluís Salaric. Gràcies per la teva atenció. Gràcies.